La pandèmia de la Covid bàsicament ha posat a prova els sistemes de salut pública del nostre país, perquè la Covid ha demanat uns serveis que doncs, el que feien era investigar malalties infeccioses, no? Buscar quins eren els seus contactes, veure on s'havien contagiat i tractar doncs, aquests contactes i aquests casos, però ho feia a una velocitat, és a dir, els requeriments que tenien aquests serveis doncs, eren d'uns 1.000 casos anuals, més o menys, han passat a haver de gestionar uns 14.000 casos en la primera onada. I a part, la malaltia de la Covid ha necessitat de tres dimensions d'adaptació. Per una banda, ens ha demanat velocitat, perquè és una malaltia que el període d'incubació pot ser molt curt, i perquè pot passar desapercebuda a través d'asimptomàtics i les persones no saben que transmeten i per tant ha necessitat d'una detecció molt ràpida d'aquests casos i dels seus contactes, no? Saber amb qui havia estat aquella persona, a qui podia haver contagiat i de qui es podia haver contagiat, això per una banda. Per altra banda, ha demanat ser molt exhaustius pel que fa a on s'ha contagiat aquella persona, perquè la Covid també ens ha demostrat que no es distribueix de forma homogènia. La R és una mitjana de transmissió, no? És a dir, quantes persones de mitjana contagia una altra persona, però la Covid es transmet moltes vegades en esdeveniments on hi ha supercontagis, que no depèn només de que la persona sigui portadora, sinó que depèn de com és aquell context social, no? Si estàs en un espai tancat, que està poc ventilat, o que hi ha moltes converses properes, s'està compartint menjar, doncs són espais que propicien que la transmissió pugui ser més forta. Llavors, aquella R que teníem de 2, de mitjana, es converteix en un esdeveniment on hi ha 21 persones o 90 persones contagiades de cop. I llavors trobar aquestes persones en les quals s'han contagiat, no? Necessita d'aquest rastreig tant cap endavant com cap endarrere, aquest retrorastreig. I això és una cosa que han sabut també doncs, fer molt bé els països que han controlat la Covid. Aquesta seria la segona cosa. I la tercera cosa és que necessita de suport. Necessita de suport pel que són els compliments de quarantenes i d'aïllaments. I també necessita de suport econòmic sempre que hi ha restriccions, sempre que hi ha hagut restriccions. Aquest suport en molta mesura depèn de l'administració, però en molta mesura també depèn doncs, de la solidaritat i de les xarxes socials i veïnals que es poden doncs, organitzar i que han d'estar atentes doncs, a què pot necessitar una persona que està aïllada o si hi ha una restricció i no hi ha suport econòmic, doncs potser podem adoptar un bar o un petit comerç i està doncs, al costat dels nostres veïns i de les nostres veïnes. Aquestes són, per tant, les tres coses que ha demanat Covid al que serien els sistemes de vigilància i salut pública, no? La velocitat, l'exhaustivitat i el suport. I, per altra banda, la pandèmia no és només una emergència sanitària, sinó que totes les mesures que es prenen per prevenir aquesta emergència sanitària formen part del mateix problema al final, no? Perquè ocasionen dany doncs, econòmic, social, emocional, psicològic, i tot això s'hauria de tractar i s'ha d'abordar de forma homogènia. I per tant no estem això davant només d'una emergència sanitària, sinó que estem davant d'un desastre del qual la bona notícia és, i n'hi ha dues aquí, que les societats que col·laboren i cooperen surten més fortes de les crisis com aquesta que ens ha tocat viure en aquest segle. I per altra banda, l'altra bona notícia és que les societats que opten per eliminar la Covid tenen menys impacte a tots els nivells, no? Tant econòmic com psicosocial, com també a nivells sanitaris i de mortalitat. Doncs amb equips d'altres persones, amb un equip més ampli, hem estat, doncs, per una banda, intentant avaluar a quin problema ens estem enfrontant
intentar repensar doncs, com s'organitzava tant el rastreig no? i la vigilància i el retrorastreig a Catalunya. I també doncs, hem estat estudiant doncs, quins són espais de transmissió. A Catalunya segurament els esforços en el que és la millora de vigilància i de salut pública no? i en tot el que és l'estructura de salut pública s'han notat aquestes millores a partir de l'estiu de 2020 i bueno, s'estan fent esforços per donar dotar de més recursos als equips i també de dotar de recursos nous a nivell d'informàtica. En aquest sentit doncs, segurament hi ha hagut millores. No? És a dir, abans de la pandèmia hi haurà una epidemiòloga d'hospital. El que intentem és que no hi hagi, que no es difonguin doncs, malalties infeccioses que normalment o ja estan a l'hospital o venen amb pacients que ingressen i que no es transmetin doncs, a altres pacients. No? Que és un problema doncs, malauradament força habitual i els epidemiòlegs d'hospital, doncs, una de les feines que tenim és treballar per la seguretat dels pacients un cop entren a l'hospital. Llavors, en aquest sentit, al primer moment de la pandèmia, doncs, bàsicament vaig estar donant suport en el que va ser la informatització i en els estudis de contactes i de Covid quan a la primera onada. No? Que, de fet, la Covid va intentar escolar-se doncs, a tots els serveis que estaven operatius en aquell moment i va ser un moment doncs, molt dur doncs, perquè hi havia poc material i doncs, perquè no estava tot sectoritzat. Vull dir, a finals d'estiu ja la situació era molt diferent a nivell de control d'infeccions. Tot i així, segueix sent un repte qualsevol malaltia infecciosa dintre de l'hospital. Llavors, a diversos professionals se'ns ha demanat en diversos moments doncs, si podíem donar suport doncs, en aquests mateixos temes que formen part de la nostra professió i especialitat, com més a nivell, diguem-ne, comunitari, també. No? I, de fet, molts, doncs, molts professionals hem estat donant suport doncs a vigilar salut pública o després en altres temes. Llavors, a partir de l'estiu, durant un parell de mesos, vam muntar a un conjunt de professionals que ens va demanar suport, vam formar un equip tècnic de suport a la unitat de seguiment Covid. I això va durar, doncs, a l'estiu vam estar doncs, fent feines de recolzament al Departament de Salut. Thank you.